Les altes temperatures i el risc d'incendi en aquest cap de setmana de Revetlla han fet que molts ajuntaments hagin reforçat les mesures de seguretat i n'hi ha que han decidit prohibir les fogueres i fins i tot llançar coets. És el cas de poblacions com Bigues i Riells, on, a més, encara és molt viu el record dels greus incendis del 94. Aquest estiu farà 25 anys dels grans focs forestals que van assolar la Catalunya central. Una de les zones que van quedar molt afectades van ser els cingles de Bertí i van cremar unes 3.000 hectàrees, tres quartes parts del bosc. El paisatge s'ha regenerat, però els veïns de Bigues i Riells no han oblidat l'incendi. Al peu dels cingles, la població ocupa un extens territori forestal amb 23 urbanitzacions. De cara a la Revetlla, l'Ajuntament ha reforçat les mesures de prevenció. Es prohibeix encendre fogueres i llançar coets. Un municipi que, per la nostra dispersió, no estem a més de 500 metres de massa forestal en cap lloc del nostre entorn, i el que fem és aplicar aquesta normativa Generalitat i portar-la a l'extrem. O sigui, a Bigues i Riells no estan autoritzades les fogueres i no tirem coets. Pues sense foc, però petardos en tirem, apartats una mica de les zones de bosc, i cap problema. És un perill, Estem envoltats de bosc i com que ja n'hem rebut moltes, no sé exactament les mesures que tenen, però entenc que se'n posin. Estos dos son roncadores. Son roncadores. Y estos son palmeras de colores. A Corbera de Llobregat hi havia cua per comprar petards, però aquí també l'Ajuntament alerta del perill i prohibeix llançar coets prop del bosc. Extrema precaució, perquè estem en una zona del risc d'incendi forestal i sobretot que tinguin en compte que està prohibit fer focs i molta prudència aquesta nit. A Corbera, amb 3 nuclis i més de 30 urbanitzacions envoltades de bosc, avui s'extrema la vigilància per acabar la Revetlla sense encerts.